Vine i participa aquest diumenge 20 de març a la Transsèquia 2011. Pots fer-la a peu, a cavall o en bicicleta, des de Balsareny fins Manresa. Més informació i inscripcions a la web transsèquia.org, a Carrefour Sant Fruitós i als ajuntaments de les poblacions per on passa la Transsèquia. Recorda, vine aquest diumenge 20 de març a la 27a edició de la Transsèquia. Organitza Jove Cambra Internacional de Manresa.